Soc peça de motor, soc moviment. El meu nom és Andreu Valor, vinc de Cocentaina, soc cantautor, demano la professió. No sé si està estipulat en cap règim laboral, segurament no interessa que hi hagi massa cantautors, no? Però és del que visc. I bueno, jo m'agradaria formar part també de la campanya La Furgo del Moviment, que és una campanya enfocada cap a la compra d'una furgoneta adaptada de lliure moviment per de les persones amb cadira de rodes de les comarques, no? Penso que és una iniciativa fantàstica, la manera d'integrar a les persones amb una capacitat reduïda, no, de moviment, i aleshores amb aquests missatges intentem fer-vos partícips perquè doneu els vostres donatius si us interessa la idea. Podeu ser també mecenes, així que també podeu intentar aconseguir algunes coses a canvi. Hi haurà 1.000 detalls que podeu rebre per la vostra solidaritat, no? I bueno, hi ha una cosa peculiar que ens demanen, que intentem convidar a alguna altra persona que també pugui llançar el seu missatge i poder captar també l'interès i l'atenció de la gent, no? Sé que és un poc agosarat, m'imagino que ja no li farà massa gràcia. Vaig enviar-li aquest missatge o aquest repte de que siga partícip també a Mònica Oltra, la vicepresidenta del govern valencià. Ella també ha lluitat sempre per la llei de dependència. Pense que no li costarà en absolut creure que és una iniciativa interessant. M'imagino que no té massa temps, però a canvi vaig a València, la grave jo amb el mòbil en un minut perquè parla molt bé i no li costarà res. Té un dinar pagat a canvi, no sé, algo així simbòlic, transparent totalment, sense sobres per mig, una altra manera també de renovar la política i l'essència a la valenciana. Així que bueno, moltes gràcies per l'atenció, molts ànims i ajudeu-nos a aconseguir aquest repte.